Es prepara per a iniciar la patrulla diària al centre de Vinaròs. Este jupetí antibales és ara part de l'uniforme. Dos plaques al pit i a l'esquena d'un compost amb plom que els pot salvar la vida. Quan més ajuda, menys te molestarà. Abans els agents portaven estos jupetins antibales, pesen 5 quilos i repelen armes de guerra. Ara els han canviat per estos altres, pesen només 1 quilo, repelen armes de gran potència i també ganivetades i es porten davall de l'uniforme. Així més consultem el protegits, però almenys amb confiança. Cadascú dels 46 agents té el seu jupetí antibales. En la patrulla no es nota, però ells van més segurs. Normalment tenim actuacions que solen ser violentes. Entonces, la tranquil·litat que tu tens sentint-te arropat per la defensa que tu portes damunt és el que te fa que en un moment donat puguis donar més seguretat i més defensa. La policia local és la primera que localitza nous tipus de delinqüents i cal estar preparats en qualsevol moment. La majoria d'estrangers van molt armats, en el sentit que porten gabinets, porten algun tipus d'arma blanca perillosa i, clar, no pots saber mai com pot acabar. A més dels jupetins, els agents també compten amb nous sistemes de seguretat per a les pistoles i els auriculars que